La Paeria de Balaguer congelarà l'any que ve tots els impostos i taxes, segons ha anunciat aquest dimecres el paer en cap Jordi Ignasi Vidal. Vidal ha explicat que s'ha pres aquesta decisió sobretot per prioritzar el benestar de les famílies, que ja en aquests moments han de fer front a un important increment de costos com l'energètic o la puja de la cistella de la compra. Evidentment, el que ens ha prioritzat és el benestar de les famílies, i també entenem que de la mateixa manera que nosaltres, segurament per pagar les factures de llum, de gas, etcètera, etcètera, s'haurà de fer un esforç a nivell de paeria, tothom ho haurà de fer a casa seva. Molt probablement l'estiu és una mica diferent, no tothom té aire condicionat, per tant, qui s'hi ha trobat, diguem-ne, amb despeses elèctriques més grans, ja són, diguem-ne, gent que es pot permetre, en certa manera, tenir aire condicionat, però la calefacció és diferent. També la paeria haurà de fer front a un important augment de despeses, uns 500.000 euros, calculen aproximadament, en l'àmbit energètic a conseqüència de l'increment dels preus del gas i la llum i en l'àmbit de personal a causa de l'actualització dels sous dels empleats públics. Davant d'això, Vidal diu que hauran de prendre mesures d'estalvi, entre elles la instal·lació de plaques solars en equipaments municipals o també intentar organitzar activitats amb menys despesa. El que estem intentant és, amb tots els concursos que estem traient, intentar estalviar, és a dir, ja sigui amb activitats, a veure si poden fer que quedin prou bé, però sense tanta despesa, has d'anar intentant, de tot el moviment que tens, intentant a veure com pots rebaixar globalment. El 2023, doncs, es congelaran tots els impostos i taxes municipals, entre elles també la de residus, que cada any s'incrementava al no assolir-se les fites de reciclatge que permetin reduir-la. Els objectius encara no s'han assolit i, tot i que la Generalitat continuarà també apujant el cànon de residus, la paeria ha decidit congelar-la. En la roda de premsa d'aquest dimecres, el paer en cap també s'ha pronunciat davant de tot plegat sobre la despesa que suposarà per la ciutat la instal·lació novament aquest any d'una pista de gel a la plaça del Mercadal i el seu consum energètic. La instal·lació de la pista ja ha sortit a licitació amb un preu de 60.000 euros. Jordi Ignasi Vidal diu que es tracta d'un atractiu de Nadal i de promoció de Balaguer, que també ajuda a revitalitzar el comerç i del qual gaudeixen durant uns dies els escolars de la ciutat de forma totalment gratuïta.